Para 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 pam para pam para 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 pam pam pam. Hola, bona nit. Benvinguts a Bricomania. El primer consultori calent de parlar per no callar. Sí. Sí, sí, sí. Assistem una setmana més en els estudis perifèrics de què era? Convent Jerusalem. De Convent Jerusalem, el Montfallero, que és tan important així, olé, en el Cavi Casal. Claro que sí. I molt relacionat també amb el fot, en el fot, no? El que hem mesclat foc i hot. Fot. I avui tenim, per a parlar d'aquest tema, una super invitada. Una super, super convidada que participaria en la primera temporada. Exacte. De Parlar per no callar. I ella és la tuitaire i escriptora Lucrecia de Borja. Hello. Benvinguda, Lucre. Gràcies, Perles. Com ai, estàs? Estem parlant un poc on estàvem fent ASMR, no? Sí. Sí. No, no sé si perquè és consultori de... Clar, a veure, avui anava a parlar d'un tema molt íntim. Bueno, també és de veres que estem parlant un poc així, perquè així jo crec que Lucre em farà suport. Tu no és la dictadura de el soroll i ens hem tingut que llevar rellotges. Bueno, això és necessari, són efectes col·laterals. De la taula... Vull dir, és que si volem després tindre uns programes de qualitat amb un àudio decent, han de tindre cura. Ja, pues podríem demanar la Q de qualitat des del comerç. Que Comunitat Valenciana, Q de qualitat, molt bé. Sí. I això què seria? Un zoològic per visitar? Possiblement. Un poc sí. Animal, sí que pues bueno, això, avui tenim a la nostra col·laboradora de la primera temporada. Mm-hmm. I clar, va arribar un punt que Goni i jo vam dir, jo crec que més que tindre una minissecció tots els programes, es mereix vindre un programa, claro, i dedicar-li-la, claro, a ella. Que sí. Aquí estoy. Que més. Gràcies. Totalment. Bueno, per a qui no la conega, Lucrecia, @ Lucrecia de Borja en Twitter. Com que per a qui no en conega? Segur que coneix tot el món. Hola? Segur, algun despistat. En quin món viuen? Podeu seguir-la a Twitter. Exacte, per als despistats, podeu seguir-la a Twitter. Ella va començar sent blocaire en el panorama valencià online. Després va migrar a Twitter, sí. I va, bueno, va publicar un llibre que es diu com el seu blog, no? Sí, les dones no, les dones no són tan complicades. Tan entre parèntesi, un poquet. I res, allà era un recull de les seues vivències, no? De les seues vivències sexuals o sentimentals. Però, mira, una cosa vos he de dir. Sí, era un recull, todo real, però el llibre el van classificar com a ficció. ¿Cómo te quedas? Que se mueran. Fatal. Verdadera mal. Verdadera mal. Li farem la creu a eixa editorial. Sí. No direm el nom, per si acabem posant editar algun dia nosaltres. O fem un mercami. Ficció. Flipa. Vaja. Oh. No, és que al final... És que no saben de la vida. No, i que en realitat per a molta gent tindre una vida sexual activa pot ser sí que és una ficció. Sí, això és de veres. Això també. Dissortadament per a ells, clar. Sí. Això també, sí. Que avui, de fet, jo crec que hem rebut algunes participacions, perquè això, com sabeu, si ens seguiu a xarxes socials, tenia l'objectiu de ser un consultori. Sí, estem fent una temporada participativa, com els pressupostos participatius de la Generalitat Valenciana. Efectivament, sempre per la democràcia. I volem donar la veu al poble. Exacte, habla pueblo, habla. I moltes d'aquestes històries que hem rebut van un poc en esta línia. No anem ara a fer spoiler, anem a tenir una miqueta de paciència. Claro, perquè si no es pareu ja el programa i no... Efectivament. Però bueno, pues això, si no sigui... Mira, jo vaig a fer un spoiler, sí. La gent folla poc. Oh, ja ho he dit, ja ho he dit. Tan, tan. Bueno, pues ja està així el programa d'avui. Ja podem anar. No, però a veure... No, però... Justifique su respuesta. Sí, això no va dir. Ara anem al tema. Tu saps com quan de vegades comences la sèrie i veus ahí que està el personatge moribund i de sobte és de 5 hores abans. Exacte. Com hem arribat fins ací, no? Pues va d'això. Molt bé. Hem tirat el ganxo. Efectivament. Hem tirat la canya i ara anem a replegar el peixet. Sí. Efectivament. Que és un poc també el que va dins del món del ligoteo i el sexe i tal. Perquè clar, jo també, abans de començar, ja ens una pregunta que m'ha vingut ara al cap. Què és follar molt o què és follar poc? Clar, vull dir, no? Creu que en la nostra societat hi ha una visió idealitzada del sexe? O ja no idealitzada, sinó creu que es valora més aquelles persones que follen més de forma justificada? Jo crec que és un mix, val? Perquè per una part crec que sí que és veres que hi ha com un mite de pues això, el sexe està com supermitificat, està sobrevalorat, però per altra banda crec que també hi ha un poc, el que sempre dic en molts programes, un poc de càrrega
cristiana de tampoc puc fer aquestes coses perquè aniré a l'infern i moriré entre terribles sufrimientos, no? Sí. Això està ahí un poc com aquestes dues coses, perquè de fet també hi ha com algunes consultes no hi ha sentit, en sentit de dir, ai, si no faig això és que seré un poc, pues, frígida o seré un poc no sé què, i és, bueno, i a banda del masclisme també, no, de que si l'home folla molt és un campió, un machote, i si les dones follen molt és una puta. Exacte. Sí. Exacte. Pues mira, que se mueran. Tu què penses, Lucía? Jo crec que va en generacions, la veritat, també. Segons en quines franges d'edat, no és el mateix el que segurament els meus pares consideraran follar molt o poc, que per a ells jo crec que igual pegar un polvo cada 15 dies els semblarà que és prou, i jo pense que pegar un polvo cada 15 dies pues és un poquet de plorar, però però vaja, també. Bueno, pot ser. Bueno. Tant de temps reprimint i quan soltes tota aquesta energia, a lo millor has de plorar d'alegria. Sí, això també és de veres. No? Això també és de veres, però com a ritme. Una cosa és que de tant en tant pues, tingues una temporada que dius, va, ara estic dos setmanes, clar, que no fais res, i de sobte, pam, pegues un polvazo i és com, buah, superguai, que igual la qualitat també s'ha de tindre en compte, sí, que si folles habitualment i són polvitos de mierda, doncs pues no és el mateix que si... Ho concentres són, tot, clar, no? Si són de qualitat, una, la Q de qualitat, esa que parlàvem, clar, això és important. Exacte. Totalment d'acord. Sí. També és veritat que les tres persones que estem ara així conversant considere que són prou sexuals. Ah, sí? Però, bueno, no sé... Sí, per lo poc que el conec, podria aventurar que sí. Ho dic perquè jo crec que a la gent com nosaltres moltes vegades ens costa comprendre, no?, que n'hi hagi gent que viu... Que no folla. Clar. I que, sí, no, i que ho assumís com una cosa normal, sí, i que és feliç així. No ho jutge, però jo crec que a vegades ens costa una miqueta... Ens costa entendre. Sí, entendre-ho, no? Sí. Jo l'altre dia vaig llegir en Twitter, en l'Insepau de Sabidoria, que és Twitter, un tuit que m'ha agradat molt, que va ser, dia alguna cosa així, com que les noves generacions, però que torni del canvi generacional, les generacions més encara més joves que nosaltres, com a que hi havia molta sexualització, però eren unes de les generacions que més poc actius sexualment estaven. I em va semblar molt interessant, perquè hi havia ahí com un fil que no vaig acabar de llegir perquè no sé exactament què estava fent, però em va semblar interessant perquè no sé si hi haurà ahí com alguna teoria, algun estudi o alguna cosa. Pues és interessant. És que mira, ara reprenent un poc això de les consultes, ¿vale?, encara que no hem començat encara, jo recorde fa uns quants anys un amic que me contava que ell era en aquell moment ell era profe i feia tutories a alumnes que eren de... no me'n recordo, eren molt joves, de 16 anys, una cosa així, no? I en una de les tutories anaven a parlar de sexe. Clar, ell se'l va dir, si algú vol fer alguna pregunta, pregunteu-me coses, en confiança, el que siga. Poseu en un paperet anònim, ho poseu tots en una bolseta i ja aniré llegint les preguntes i contestant-les, perquè segurament els mateixos dubtes que teniu uns tindreu els altres, ¿vale? I diu que, clar, totes les preguntes eren molt, molt sexuals i molt, molt porno. Molt pornogràfiques per a uns xiquets de 16 anys, no? Yeah. I que després una xiqueta se li va arrimar ja quan se va acabar tot i li va dir que li feia vergonya que ho contestara davant de la classe, però que la xiqueta tenia un dubte, que és que portava 2 mesos i sin en el seu nòvio, que encara no havien fet res, que ja era verge, i que com ja portaven 2 mesos, ja els tocava follar. I ell va dir, com que ja toca follar? Clar, en el cap dels xiquets s'havien muntat la idea de que si ja portes 2 mesos és ja quan toca, i si no folles la teva parella va deixar-te, i com ella no volia que la parella el deixara, pues tenia que follar, volguera ella o no. Clar. I li va dir que a més el nòvio li havia proposat fer un trio per estrenar-se. Joder, a por todas, ¿vale? I la xiqueta estava plantejant-se si fer ese trio o no fer el trio, ¿vale? Clar, perquè ella no volia que el nòvio la deixara. Ja. Ahí veure que entra un poc, perdona que t'he tallat. Jo crec que entra un poc el que parlàvem abans de la sobrevaloració que hi ha en el sexe, no? I com sí que és de veres és que malauradament l'educació sexual que tenim per als nostres i les nostres joves és única i exclusivament la pornografia, perquè no hi ha una educació sexual com a tant, aleshores, clar, després el trobes en problemes com aquest, no? En clar. Que està aquesta sobrepressió, o que la gent jove o no tan jove pensa que practicar sexe és única i exclusivament la penetració, que això jo crec que també és... I també la part de... el que em resulta molt interessant el que dius, però també sobretot la part que dia Lucre de la pressió que existís per perdre la virginitat. Exacte. I això jo crec que és una qüestió
intergeneracional. Sí, perquè jo també ho he observat, en la meva generació també passava. Sí. Jo també he viscut aquesta pressió. Sí, jo també. I clar, i si per a les persones heterosexuals, les dones en concret, també és fotut suportar aquesta pressió, els homes també, per als maricons de poble, que tenim un capítol, per cert, que va de mariques de poble, que podeu escoltar si no l'heu escoltat, és molt major, perquè a banda de tindre aquesta pressió, tens la impossibilitat real, clar, moltes vegades, de complir, no?, eixa proposició o eixa objectiu que t'ha marcat la societat, no?, a l'hora de perdre la virginitat. A què ha de deure's eixa pressió social per perdre la virginitat? Per què tanta pressa? Jo crec que sobretot perquè se produeix amb les edats que hi ha molta maduresa. Exacte. Perquè al final, esta xiqueta, la que feia la consulta al profe, al final estem parlant que era una xiqueta que no és madura, ni madura encara com a persona, ni sexualment molt menys. I per tant... Però hormonalment encara... hormonalment sí, pot ser succent, però ja no se sentia preparada, si no ho haguera fet. Clar. I per tant, arriba un moment que ja se sent... tots tenim complexes a aquestes edats i tenim esos dubtes i ese voler que t'estimen, voler que t'estimen a qualsevol preu, i ahir igual són capaços de fer qualsevol cosa simplement per rebre afecte, per rebre estima, i això també és una falta d'educació emocional, i no només sexual i emocional. Si esa xiqueta haguera tingut una autoestima com toca, o fora més madura, però clar, és que l'edat que té també és molt complicat. Clar. No li hauria passat això, perquè li agrada dir quina pressió de què. Exacte. Si jo no tinc ganes i no vull fer-ho, o t'esperes o te l'aspires. I si discurs, em pareix molt interessant el que dius, de fet, coincidisc en tu en que hauríem de promoure aquesta educació emocional no? en els adolescents, però clar, em pareix curiós perquè si em pare a pensar una miqueta, l'única institució que ha fet aquest discurs, i no exactament com estem comentant-lo nosaltres, és l'Església Catòlica. Que és la que el diu, espera virgen hasta el matrimonio. Exacte. És a dir, l'únic discurs social que n'hi ha en ixa via és ixe, no? El de la repressió, més que el de l'autoconeixement i el prendre una decisió de forma conscient, no? I és curiós, no? Com a mínim. Perquè després també ixa autorepressió també pot derivar en coses... En escala. Que al final se'ns queda ahí gravat i vull dir que no, ho tens, i cada cosa que fem anem pensant, ai, que això és pecat, ai, que això no ho fem. És que eixa moralina que se'ns queda clavada, I a mi el que també m'ha resultat molt curiós, no? Però estic molt d'acord en el que has comentat, el fet de, el que tu dius, no? El nostre segur i tal, i la necessitat d'estima que al final fa fer coses, com tu bé has dit, que potser no voldries fer, doncs potser el que li va fer a esta xica, no sé quin va ser el desenllaç, però potser la va fer accedir a aquest trio, i després se li va quedar la seva primera experiència marcada de per vida com a una mala experiència. Clar. I se li queda ahí una cosa precondicionada ja de mal que... Però a veure, perquè també és que este cas en concret em pareix molt fort, perquè no és per res, a veure, n'hi ha gent en 27 anys que no ha practicat un trio en la seva vida, per exemple, ni ganes té encara, però perquè, collons... I no vull dir-vos qui sóc, però no per res, sinó perquè també en el sexe, com en tot en la vida, pensa que hi ha un procés d'aprenentatge. Clar, vull total, dir, faltaria. Comences autoexplorant-te, com vas a conèixer... No sé, a mi em pareix surrealista. No vull jutjar, perquè jo no m'agrada mai jutjar, però em pareix agosarat voler... iniciar-se en el sexe amb una pràctica sexual que implica dos persones més. Clar, és que la ignorància és molt atrevida. Sí, i jo ahí inclús és que, o lo que hem comentat, no? O diria que el culpable és l'educació que tu deies emocional i sexual. La falta, exacte, d'aquesta educació, pues això que veuen que en una pel·lícula porno veuen que és superguai fer un trio i diuen, pues vale, vamos a por ello. Flipant. Bueno, no m'ho preguntat què li va contestar el... Què li va contestar? Bueno, ell va intentar fer com si no li sorprenguera la pregunta. Jo de dir, què? Hòstia puta, que m'estàs contant! ¿Vale? Que és el que ell li ha dit, de estamos locos o què? I va fer com si fora tot supernormal i li va explicar, dona, en el sexe és superimportant que cadascú se senta a gust. Clar. I si tu no te sents a gust, fa igual que tingues 16 anys, 14 o 24. Exacte. ¿Vale? En el moment que tu te sentes preparada, has de fer les coses que tu te sentes bé en tu mateixa. Si no, te pots sentir forçada i pot ser, com deia Gon, una mala experiència, te pot traumar, te pot lo que siga. I primer t'has de conèixer bé a tu mateixa, conèixer bé a la teva parella, i després, en tot cas, ja podeu introduir noves experiències, si és que voleu una tercera persona o si és que voleu pixar-vos damunt. Exacte. Vale? Total. Cada un el que ho vulga fer. Però, clar, si d'entrada encara no te coneixes a tu, ni coneixes a la teva parella, i ja estàs introduint a un tercer element, hola. Va a salir mal. Clar. I molt...
especialment crec que cal fer èmfasi, no?, en el cas de les dones sobretot, en la part de l'autoconeixement. Perquè, clar, ahí també se suma el masclisme estructural que, sí, que vivim, que com a que s'ha creat, jo és que ho recordo, vull dir, en la preadolescència sobretot, no?, que és quan comences a masturbar-te, a descobrir el teu propi cos. Clar, jo recordo que els xics parlaven molt de masturbar-se, no?, i de fer-se pais i tal, i les xiques entre elles mai, i a banda ho amagaven, clar, sí, ho amagaven, sí. I a banda la, era, hi havia com una espècie de por, no era, sí, que no estem interessades en el tema, era no podem parlar d'això, sí, masturbar-se és pecat, és un tema tabú, és a dir, això damunt el que implica és que en el cas de les dones aquesta fase d'autoconeixement es posterga més en el temps. Clar, no? Exacte. Bueno, el coneixement està ahí, perquè encara que no ho diguem, ho fèiem. Ah, bueno, també. Clar. Clar. Igual no es deia, ai, jo em toque, no, però... Ja, però sí que és cert que moltes, bueno, no sé, jo he llegit en Twitter o en autores que han comentat que elles van tardar molt en conèixer la seva pròpia vagina i la seva pròpia... fisionomia. És a dir, que tenien por en certa manera o que no acabem, o que no s'havien vist mai el cony, no? O sigui, bueno, això també aniran persones, eh? Sí, n'hi haurà de sí, tot, però n'hi haurà que, de tot. Que sí que hi ha gent que no ho fa, no? I jo crec que per això, per a un home és impensable. És a dir, un home porta mirant-se el piu des de... A més que tot el vostre està acabat fora, és una cosa que està allà a la vista. No pots evitar-ho, però el nostre està acabat dins. O sigui, has d'esforçar-te en mirar bé i saber com tens les coses, i has d'agarrar un espillet i posar-te endavant per saber el que tens, perquè està tot cap a dins. No és com la vostra, que sense voler jo els braços me'ls veig, em veig les cames, em veig els peus, perquè ho tinc cap a fora. Sí, l'anatomia no ajuda, claro. Però jo crec que també existeix un el component tabú social. Sí, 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 no? Sí. Sí, però sí que si tens un poc de curiositat, jo què sé. Mira, doncs això, ara que hem començat un debat, en fi de tu, òbviament, perquè tu eres la dona d'esta taula, aunque parega que no, però podríem encetar una enquesta i podríeu comentar-nos, sí, les dones oients, si vau tardar molt, si de fet vau viure este tabú, si no, si autoconèixer-vos va sorgir de forma més natural, o si amb les amigues ho parlàveu o no, d'estos temes. No, jo amb les amigues no ho parlava. No, no, sí, no. Jo crec que això sí que és podríem afirmar que no es parlava en el grup de amigues. Ja, però tocar-se, o sea... Que jo sí que me donava compte des de menudeta, que a lo millor, pues, no sé, estàs en alguna postura, en algun moviment, o igual el pantaló t'estira una miqueta, la sisa del pantaló, i dius, ai... Què és això? No sé. M'agraden molt estos pantalons. Algun rosse, n'hi ha alguna coseta que dius, ostres, això m'ha agradat, no? Claro, esto, esto sí. Que... I a partir d'ahí, pues, igual comences a tocar-te un poquet més, o a... segons quins moviments o què coses, no? Però, però vaig, tampoc sense tindre massa clar això que era. Ja, sí. Bueno, jo, si voleu que us diga la veritat, sí, i no per tallar el tema, que em sembla superinteressant, però també vull que fem que... o donem la imatge que el sexe és una cosa molt divertida, sí, que s'ha de gaudir molt. Ho és. Exacte. I crec que per això, doncs, podem ajudar a la gent, gràcies a la nostra amiga Lucre, no? A posar aquests tabús i aquestes coses, començar a llevar-les i ajudar-nos mitjançant el consultori i la quantitat immensa de consultes que ens han enviat. Mira, jo crec que el sexe és molt divertit sempre, i de vegades, a més, també és bo. Sí. Sí, per a alliberar tensió. Clar, total. Per a passar un bon rato. Però divertit jo crec que sempre. Sí. Sí. Bueno, sempre que s'ha consentit. Exacte. Sí, bueno, estem parlant de relacions consentides. Claro, relacions consentides. Pues si voleu, podem començar, per exemple, per les participacions d'Instagram. Si ah, voleu. Clar, d'acord. I a veure qui hem rebut. Bon, sí. Si vols obrir la... La community manager d'Instagram. La caixa de Pandora. La caixa de Pandora, en este cas, parla sobre apps de ligoteo. Sí, perquè nosaltres específicament en Instagram vos vam preguntar que ens contàreu les vostres experiències, si ha utilitzat o no apps per a lligar i quines experiències heu tingut, no? Clar, mira, és que ara justament estem rebent un parell. En directe? En directe. Rigorós directe. Rigorós directe. Fuerte, me pare. Però de totes formes, jo vull fer un plot twist i vull preguntar-vos a vosaltres, abans d'entrar en matèria, què opineu d'aquestes apps. Vale. No? Crec que em puc jugar la pell del cul en la part en què vosaltres heu utilitzat o sou usuaris d'aquestes apps. Perdona. Lucre no sé si de Grindr. Nivel experto. Ella podria contratar-la per a fer l'algoritme de les aplicacions. Jo podria escriure un manual. Ai, pues mira, ara... Sobre lo del Tinder i sobre Badoo. Jo no m'he agafat mai. Esperat. I abans d'això, n'hi havia uno que es deia sexy o no. Oh, jo això tampoc no conozco. És que estic parlant de famosa. I Badoo jo crec que era molt heterosexual.
Ja. Yeah. Tot i que sí. Els maricons també poden gastar-la, però jo crec que era que en el seu inici, sobretot, era molt hetero. Ja. Yeah. No? I jo crec que nosaltres, les nostres generacions estan, almenys de mariques, estan molt més vinculades al tema Grindr. Sí, tema Grindr, guapo. Guapo, exacte. Sí, jo mira, sí que ha sigut vaig a donar un consell que és pel que has dit tu ara només algoritme de Tinder, vale? M'ho va dir una amiga i jo ho he provat i sí que és de veres, funciona, a mi no m'ha funcionat sempre, però moltes vegades sí, és tu quan obris l'app de nou, és a dir, no la deixes en reposo la segona, és que sí. Sí, exacte. Això ho vas posar jo en un tuit? Pues tia, jo no ho sabia. Sí. Clar, és que lo crec. És que l'algoritme, perdona. Estem parlant en l'algoritme. Clar, tia, tal qual, eh? Funciona, eh? Clar, saps que no puc... És a dir, expliqueu-ho bé, però... Clar, tu obris l'aplicació, vale? I només l'obris, t'apareix una persona. Exacte. Esa primera persona, tu li dius que no. I la segona persona que t'apareix, esa persona li ha fet un like al teu perfil. Clar, de manera que si tu a esa li dones like, és un match. Ah. Si li dones no, t'has perdut ese match. Vale? Ja, però pot fer... Tanques l'aplicació una altra volta, la tornes a obrir, el mateix. La primera no, però la segona és que sí. Va, anem a provar-ho en rigorós directe. Pues mira, a mi esto m'agrada. Oye, però esto está tremendo. Que no. A ver, que yo se lo conec. Per favor, a son directe no. A son directe fem la prova i ja. És que la primera foto em semblava una persona, però no. Bueno, si ara no és... Este li diuen que no. És que a mi sempre me passa el mateix. És segons... Veus? Sí, ara la pots borrar. La pots borrar. Sí, perquè a mi sempre me passa que... Està mal este xico, no, però no, ja ho veurem. Passa a l'hora de dinar. El segon sempre és un aplaudiment per a l'algoritme. Molt bé. Bueno, que totes la setmana passada ho van comentar quan van tindre el dinar i una de les nostres amigues a mi m'ha comentat, és que tot això és, vos ho manegen tot per això, perquè que és l'algoritme i està tot preparat. I li vas dir, per favor, tieta, no me digo hòstia això. Ai, la dieta, ai, la dieta. És que la dieta ja està molt allunyada. En la seua època no existien aquestes coses. Mira, jo vaig a contar-vos... Llegaven per correus, per cartes. Vaig a contar-vos una experiència que va passar en Badoo, vale? Sí. Això ho vaig escriure en el seu moment en el blog i després va ser una de les recopilacions que apareixen en el llibre, vale? Perquè va ser una de les històries que era com, oh my god, és que tot me passa a mi. Vale. Doncs resulta que jo vaig tenir una època que jo el Badoo me lo he xerxat, vale? El vas passar el sí, joc. Jo em vaig passar el Badoo hasta la pantalla final i ahí vaig dir, jo me lo borro ja perquè això ja no es va a mi, esto es muy fuerte lo que me pasa. Vale. Va ser una època, pues este, parlant vos de igual fa 20 anys o una cosa així, aprox, vale? I jo, pues igual, pues cada setmana quedava en dos tios per fer-nos un cafè. Normalment mai passava d'un cafè perquè pues soy una miqueta tiquismiquis i mai m'han agradat ningú, no, vale? Total, que a mi normalment els tios assina com cachitas i d'un perfil assina de gimnàs i aquestes coses. Metrosexual? No me mola gens, vale? Oh. Tot el que podria semblar que dius, és gay o podria ser-ho? Mira, no. Clar. A mi me gustan machos, heteros, d'estos que visteixen mal, que dius, és que combina fatal, és que el llarg del pantaló és més llarg de lo habitual, sí. És que és hetero, pirata. Evidentment. És hetero, si evidentment. I si s'altres estan pa canviar, sí, correcte. Que dius, que vaig a desastre de tio, sí, sí. Vale, això es m'agrada. Molt bé. Vale? Bueno, muy bien. Bueno. Total, que trobe un tío que era un poquito metrosexual y un rollo viceverso. I el tío m'escriu, perquè, clar, lo de Badoo era més que tot el món te pot escriure, no és com el Tinder, que has de fer un match per a que te puguen escriure, sí. ¿Vale? I el tío m'escriu i primer no feia falta d'ortografia, ¿vale? Oh. Que, oye, eso ya... Això és un punt superbon a favor. ¿Vale? I el tío comença, tenia bona conversa, tenia... Bueno, pues, escolta, anem a xerrar, ¿no? I resulta que era... advocat i economista. Oh. I era, ui, doble titular. Quina mescla també més rara, no? Sí. Però bueno, però el tio, un tio interessant i bien, no? Tenia una foto en una moto d'estes grandotes. Vaja. I un parell de fotos en la moto, ja està. Elles soles. Total, que quedem un dia i, bueno, abans de quedar, pues, vam estar tontejant molt de temps i missatgets i, clar, en aquell moment eren SMS. Wow. Besets. Bueno, sí. Cert. Messenger i aquestes coses. Un vídeo. Ara m'estic escoltant i veig que estic parlant de la prehistòria. Però, bueno, era... I mails i tot ens vam enviar, vale? Total, que quan quedem, el vaig veure arribar i vaig dir, oh, Dios mío, resulta que era molt, molt baixet. Ah. Molt, molt clar, baixet. Clar, és que això... Clar, tal de la moto, no ho sembla, perquè era una moto molt gran. I, però molt baixet... I com muntava la moto? Jo li treia un cap. Ja. Com posava la moto,
pues me fica en un taburet. I a veure, era majet, però clar, en directe pues, va ser un poc plof. Vale. Bueno, un temps després, pues, jo què sé, 2 o 3 setmanes, un mes, no ho sé, vaig caer en un altre tipus, que este era profe de València i estava en un poble per allà en Alacant, no? D'estos de Orihuela del Tremedal, no sé, en un lloc per ahí. Pilar de la Foradada o per ahí, jo que no? sé, no? En algun poblucho d'estos, no? I el tio era un tio que per online era molt divertit, i en directe també era molt divertit, però després tenia una cosa molt rara, que és que cada 2 partes estava rient i feia una cosa així com... I feia com tics i tembleques. Clar, a mi tenia un poc de tics. Sí. I era... que feia un poc de por. Ja. I clar... Ostres, jo no viure mai una situació així. Clar, era una situació un poquet estranya. I era, ostres, que majo eres, i eres molt guapo, però a mi això me talla tot la libido. Clar. Vale? No res, molt majete, i ja està. Vale. 3 anys després d'això... Estaven junts, el vaixer i ell. No te adelantes a los acontecimientos. No te adelantes a los acontecimientos. Una amiga ho havia deixat en la parella i estava aquella molt feta a pols. I quedem un dia totes les xiques en plan de, venga, va, pues anem a fer un sopar de xiques, de picadeta, de bufarmos i de tal. I jo havia estat, diguem-li a esta, que se fera un Badoo o un Tinder, una cosa d'estes, tia, lliga, queda en algú. Hòstia, me dius que jo no m'atrevisc a fer aquestes coses, que jo no sóc de fer això. Total, que va començar a xerrar en un tio i va quedar que... li va dir que eixien les amigues esa nit i aquell li va dir que també eixirien els amics. Aleshores, per a no fer una cita uno en uno, ella li va dir, pues nosaltres estarem en tal lloc, no? I va dir, vale, pues aniré jo també els amics i ens trobem allí, ens fem una copa, no? Farà una cosa així com sí, més clar. Casual, no? Vale, total, que nosaltres érem, pues, 4 ties i allà arriben 5 tios, vale? El que havia quedat en la meva amiga i 4 dels seus amics. I tot és ahí, bueno, carne fresca, ara veurem. Vale, doncs només arriben, uno ve directament, hòstia, Lucre! I se'n ve directament i jo, hòstia, este qui és, tio? A això que el mires te sona sí, i dius, ja este tio el conec, però és es que no sé de què, i de fa... Wow. Era la mateixa persona. I els diu a la resta, és que vosaltres no ho sabeu, però jo vaig tindre una cita en esta xica fa 3 anys. Wow. I jo, oh, Dios mío. Tierra, trágatelo. Yeah. Bueno, i a veure, va estar molt divertit, ens ho vam passar superbé, no? I ahí xerrant, això que escolte, que un dels tios que estava en el costat, jo dic, ai, la teua veu més sona. Jo tu el conec, era el baixet de la moto, que també era del grup d'amics. I en giri li vaig dir, tu, jo també he quedat, no? I em va dir, sí. Pobre. Bueno. I ahí vaig dir... L'important és participar. Ahí vaig dir, m'he passat a Badoo. Claro, clar. Pues mira, te'n faltaven 3 encara, perquè tenies ahí marge de maniobra, no? 3 amics. No, la veritat és que vaig quedar en els més guapos. Ole, claro que sí. Un aplauso per Lucre. Ole. Pues mira, jo... li agarre un poc aquesta anècdota que ja ha contat i l'enllace en una de les... de les consultes que hem sí, rebut. Sí, una de les consultes que hem rebut, ¿vale? Que aquesta consulta parla un poc per lo que tu has comentat que li va passar a la teva amiga. ¿Vale? Esta persona s'ha fet Tinder, ¿vale? Justament ens ha escrit fa pocs minuts abans de començar el programa i m'ha dit textualment, ens ha dit textualment. Ai, ara l'he perdido. L'ha fet per arrebató total, perquè volia nyaki-nyiki i se'l va fer. Volia nyaki-nyiki, es volia follar. Sí, volia follar. I diu però diu no... nyaki-nyiki o diu follar? Diu follar. Pues l'he textualment. Claro. És que jo vaig anar a col·legi religiós. No manipules. Sí, ho dic, és paraulata. I em diu que el va fer ahir, no tenia 24 hores, i atenció, esto es lo que més m'ha agradat, diu, tinc 9 mats, i 99 like d'altres persones. Estic agobiada, SOS. Perquè diu que està agobiada, que no sap què fer i no sap què parlar amb la gent. Vale? Aleshores ens llança una petició d'auxili per veure com podria... converses. Clar, no? I com podria iniciar una conversa amb una bona persona aixina en Tinder. Perquè sí que és de veres que, bueno, jo com a usuari... també m'ha passat sempre, no?, el que fas maig d'una persona i moltes converses són hola, què tal, bien, i ja ahí s'acaba tot. Yeah. O directament fas Tinder en una persona i és com una col·lecció de cromos, sí, no? Sí, això m'ha passat molt, sobretot en Grindr, no?, que seria l'aplicació més coneguda per a gais,
Que les, totes les converses són així, no? O sea, yeah. Moltes són així, són yeah. Hola, hola, què tal, buscas? Què busques, busco bueno, tal, fet... busco conocer, saps, clar, busco conocer i què, conocer saps? Què? Conocer mi claro. Polla. Per exemple, pues no sé, consell, intentar ser una miqueta, no sé, de deberes. Si t'has interessat per aquesta persona, què t'agradaria conèixer d'aquesta persona? Però com vas estar interessat per una persona que només has vist una puta foto? Clar, no? Sexualment, pot atraure't, no? Mira, jo és que ahí també tinc un problema en el Tinder. Mm-hmm. Jo ja no el gasté ja, perquè el gasté només pues, quan vaig a cagar, a voltes, dius, mira... És que és com un joc, aquest sí? Sí, és com un joc, sí, no, sí, no. A mi vale? M'encanta per això. Una cosa d'estes. Mm-hmm. Però no, no ho gasté de manera real de pues, vaig a tindre una cita, perquè és que em sembla que cada vegada dona més importància a altres coses que no són el físic. Clar. I al final, és que només estàs veient una foto, i veure una foto jo com sé si aquesta persona m'agrada o no. Ja... Yeah. Mm-hmm. I que moltes voltes una foto no expressa res. N'hi ha gent que pot ser en una foto no en diu res i després en directe o que en un principi esa persona no m'atrea i després la sents parlar, com és de caràcter, l'actitud, els moviments, la seguretat en si mateixa, jo què sé. Clar, hi ha diferents coses que te fan que esa persona t'atrega. Sí, però jo crec que per això és, això és una de les limitacions de lligar en este mètode. Clar, no? És que si vols lligar d'altra manera... Claro. No, la recomanació no és ves a bars, claro. Ves a bars i intenta ja, però lligar. Estem en ara pandèmia i aquestes bueno, coses, ja, és una puta... Ara exactament, o sea, ara concretament és un poc complicat, sí. Però vull dir que jo crec que és una limitació del mètode al final, no? Claro. O sea, sí. El mètode online o de les aplicacions sí. És això, és que el primer input que reps d'una persona és claro. La foto. Però com... Que el perds això moltes coses. Ja no me fa... Ja. Clar. I també un consell que jo donaria a aquesta persona i a les persones que gasten aquest tipus d'aplicacions, perquè potser ara no sàpiga què parlar amb aquestes persones, però de sobte es fica a parlar i no para, no para, no para. Clar, jo també fiqueu un límit a això perquè després pots conèixer aquesta persona en persona, en físic, i se te passa tot. Se passa tot. Sí. I dius, o penses, he estat no sé quant de temps ahí parlant amb una persona super que està emocionat i després l'he vist en directe i el li dic que he anat al vàter a pisar i no ha tornat. És molt que... important això que dius, que jo recull també el que comentava Lucre abans. Jo quan, sobretot quan la meva fase madura de gastar el Grindr, que jo ja tenia el cul un poc pelat de gastar l'aplicació. Ah, vale. A veure, no estic parlant en un sentit literal, vale? Però ho vinc a dir perquè jo sí que era molt de quan coneixia una persona quedar a fer-me una cervesa, és a dir, sí, parlàvem una miqueta i si jo veia que hi havia algo que m'interessava, a lo millor al dia següent o als dos dies com a molt quedava i em feia una cervesa, perquè sí. És el que tu dius. Jo també soc una persona, bueno, al final, que això també m'agrada molt perquè els economistes no diuen que l'economia al final és inherent a la manera que tenim de viure les persones, perquè fem economia de tot, és a dir, el temps també, del temps també fem economia, no? Sí. És a dir, invertim el nostre temps en allò que consideren que va reportar-nos un benefici, no? I ho fem de forma sí. Intel·ligent, no? Sí. Gestionem els nostres recursos de forma intel·ligent. Pues jo crec que és aplicable també al món de lligar i de conèixer la gent. És a dir, sí. Has de ser intel·ligent i, com bé dius tu, Gon, invertir el teu temps en, de la forma més intel·ligent possible. És a dir, val, coneix mínimament a la persona i si veus que pot haver alguna cosa interessant, queda amb ella, perquè segurament si eternisses i si es converses online, clar, pot ser arribar al punt de conèixer-la en persona i dius, uau, pues, pues no m'agrada la seva veu, o no m'agrada la manera sí. Que té, o simplement en persona no és tan atractiva, o pot ser és que en persona no és tan interessant la conversa i és molt més tímida que online, no? I jo el consell que dono és este, és a dir, als usuaris i usuaris, si coneixem a la gent, quedeu a fer-se una cerveseta sí. I ahí decidim. Apliqueu-lo perquè jo he de confessar que jo aquest consell tot no me l'ha donat cap de setmana sí, cap de setmana també, i cap de setmana sí, cap de setmana també, no li he fet cas. I després puc contar una anècdota, bueno, una anècdota no, una veritat que ens va passar, que va ser, per exemple, en el viatge a Bilbao, en el País Basc, que vaig estar diversos dies fent match amb persones i parlant amb persones, no vaig quedar en ninguna. L'última nit vam decidir quedar, que vam fer això que vos vam contar ja com si fos Jacobo, que passava a donar la carta. Sí, esta història la vam contar, crec que era en Caribe, en Caribe Mix. O sea, si no, no anem a contar-la ara, si exacte. No se la sabeu, aneu i escolteu el programa. Clar, i hi havia un xic que semblava superinteressant, superguai i superbé, i va ser arribar allí, i tu no només veurem la careta que va ser, ja com a bona amiga que és, va entrar a salvar la situació i es va encarregar de que no se me notara. Clar, però és que a veure, és la demostració tal qual, és a dir, sí. Fas un match amb una persona, a priori la conversa no va mal, però clar... Sobretot que... perquè
per l'aplicació l'olor corporal no passa. Ai, doncs és clar. Pobre xic. Bueno, aquesta història... No és el xic, no va escoltar-ho. Bueno, sí, remetem al capítol corresponent. Exacte. Jo ahí el que sí que crec que passa molt és que n'hi ha una part que sí que estem veient de la persona, tant si és de fotos o si arribem a enviar-nos àudios o el que siga, i n'hi ha una part que no veus. I aquesta part que no veiem és la que ens solem imaginar. I el que hem muntat-nos una pel·lícula en el cap i pensant-nos que aquesta persona és de la manera que a nosaltres ens agradaria que fora, que mai exacte. És com és real. ¿Vale? I això no hi ha res de mal sempre que siguem conscients que n'hi ha una part que ens estem inventant. Exacte. ¿Vale? I si i pots quedar pronte o tard, perquè és que al final, què més dona? Pues quan tu te sentes preparat, el mateix que per a follar, que per a fer-te una cervesa, igual no te sents a gust, ara sinó de primeres, hola, ale, una cervesa, pues mira, no, si no me sembles un poc més interessant, no m'avellis fer-me una cervesa amb tu. També ¿vale? Però tenint en compte que tot el temps que vaig estar dant, és possible que després la persona que vagis a trobar-te no és el que tu t'has imaginat. Mm-hmm. I sempre que ho tingues clar i no te montes el castell de ara ja estic visualitzant-nos en el altar i com es diran els nostres fills, o sea, relax. Yeah. ¿Vale? Perquè hi ha molta gent que sí per això. Exacte. ¿Vale? Jo tinc una amiga que cada vegada que coneix algun tio ja està dient-me no, però és que este viu en Alacant, doncs jo ja estic tirant currículums en Alacant per a chata, que no el coneixes, ¿vale? No. O sea, no te montes ya la vida, no te busques pis en Alacant, claro. Que la primera en ella fes una puta cervesa. Claro. A veure, sí que és de veres que la consulta esta, concretament el que dia era, m'acaba d'obrir Tinder... Vull a converses. Però obligar-me a follar i ja estic agobiada. Duraré dos dies. Clar, a lo millor tampoc fa falta. És que no fa falta obligar-se a follar. Clar, exacte. No fa falta obligar-se a follar. Clar, és que pot ser, per exemple, imagina que acabes d'eixir d'una relació llarga, a lo millor, i bueno, pues no tens ganes, simplement tens ganes de dedicar-te. Tens per explorar-te tu mateixa. Exacte, tens ganes de tu mateix. Això és per a tocar-te, vols dir? Sí. També, entre altres. De comprar-te un bon dildo i de... Claro. Quan dius explorar-te mateixa, autogestionar-te, el plaer... Són tot eufemismes per acabar dient. Quantec. Sí. Ui, així està pintant alguna cosa inesita, que va explorar. Sí, bomba. No, pues sí, és això, al final no hi ha que... agobiar-se, perquè al final si també te comences a clavar pressió, clar, cada vegada va passar més temps i la cosa no fluye. Uh-huh. No fluye. En relació a aquestes apps, nosaltres vam preguntar a la gent si la gastava o si no. Si gastaven apps per lligar, sí, no? Tipo uh-huh. Postgrinder, uh-huh. Tinder, Guapo, Guapa, totes aquestes, uh-huh. No sé si totes les que hi ha. Molta gent, la gran majoria, de fet, un 62% ha dit que sí. I un 38% ha dit que no. Jo crec que està superfalsificat. Que han dit que... I per què dic això? Perquè en la següent story que preguntàvem, has quedat amb alguna persona que hagis conegut en aquestes apps, un 74% ens ha dit que sí i un 26% ens ha dit que no. Però d'ells, el 74% hi ha gent que abans havia dit que no havia gastat l'app. Aleshores, amiga, estàs confundida con la... O s'han equivocat apretant el botó, eh? Exacte. Exacte. Que per cert, no sé si vau de la foto del match, però són tono jo en la cervesa, perquè sí. Sempre fem match. La que nunca falla. I esto es un altre tema que per lo que també estàvem parlant de quedar relativament pront, entre cometes, jo considero és important, és per si vos han fet ghosting o catfishing o alguna d'aquestes merdes que ah, fan sí. Per... Jo crec que hauríem de definir conceptes, sí, perquè potser hi ha gent claro. Que no sabe exactament què és claro. Cada cosa. Vale, podries definir tu el ghosting? El ghosting és quan tu estàs parlant amb una persona, no? Uh-huh. I tens... portes ja una temporadeta parlant aquesta persona i de repente aquesta persona... desapareix. Fantasma, desapareix. Exacte. Bote de humo. I ja està. I a vegades ni bote de humo ni nada, saps? Desapareix. Desapareix. Mira, jo us sense he de dir explicació. Que jo no. He fet ghosting. També me l'han fet. No és algo de lo que estic orgullosa, eh? Sí, jo he de confessar que també. Però ho he fet, perquè de vegades, no sé... arriba un moment que pel que siga en la conversa te dones compte que això no té que arribar a cap lloc. Igual te forces un poc a, venga va, pues anem a seguir xerrant, que igual m'he pres això d'una manera que igual no tocava o ho he malinterpretat. Però després torna a aparèixer algo més que dius, i és que això no me quadra, no m'acaba de... té algo que no me mola. Yeah. I al final, quan tens clar que no n'hi ha res a fer, que és una persona en la que no vas a congeniar de cap manera, igual és més fàcil, mira, passo, te bloqueo. Ja, claro. Sí que és cert que jo crec que en el cas, no sé, que algun corregisca si estic equivocat, quan parlem de ghosting estem parlant de que s'havia establert un vincle. Claro, no, un és vincle que, emocional. No és que
jo veig a, o una persona veig a mi per Grindr, me parla i no li conteste, no? Això no és ghosting. Però igual s'havia establert per a tu, no per a l'altra persona. Clar. Ja, però de tota manera, jo crec que en este cas em sap mal dissentir, però jo crec que hem de ser una miqueta responsables. Sí, ahí totalment d'acord. Clar, esta manera de lligar, no? En les apps i tal, proporciona una coartada per actuar d'esta manera, no? Per aparcar la responsabilitat afectiva i emocional que tenim amb la gent i actuar així. A mi no em sembla bé, jo no ho he practicat mai. Jo sempre que he parlat amb una persona i he arribat a un punt que creia que la cosa no anava més, clar, jo crec que això també es nota quan l'altra persona sí que vol continuar amb la relació, no? Mm. Jo sí que sempre he donat una explicació, he dit, mira, clar, jo crec que en aquest moment no estic preparat per al tipus de relació que tu vols i preferiria que deixarem de parlar perquè pense que pots fer-te una miqueta veure, de mal. Jo... Sí que és veritat que jo ara autoreflexionant-me a mi mateix també em sembla una visió un poquet egoista o a lo millor agosarat voler prendre la decisió per l'altra persona. Ja. Em referís, quan tu li dius a una persona crec que hem de deixar de parlar perquè pense que estàs emocionant-te massa, clar, fins a quin punt estic jo interferint en la llibertat d'aquesta persona a continuar amb la relació? A veure, és que motius, quins motius n'hi ha per a deixar de parlar? Una cosa és que tu, l'altra persona t'agrada i que, com has dit, penses que esteu en nivells diferents i que l'altra persona se ho està agafant més fort de lo que te ho estàs agafant tu, o almenys aquesta és la teva percepció, que no vol dir que siga real, ¿vale? I una altra cosa és que tu vegues que definitivament aquesta persona no t'agrada. Ja, clar. ¿Vale? Són coses diferents, perquè una cosa és que sí, m'agrada, però ostres, me fa por veure que jo no sé si estic al teu nivell, que no dir, no, és que tinc clar que aquesta persona no me'n genera ningú interès, és més, n'hi ha coses que és que me repeleixen, ¿vale? És diferent també segons el grau al que heu arribat. Clar, clar. N'hi ha persones en les que tu saps que has connectat d'alguna manera i clar, en aquesta gent evidentment sí que te sents lligat sentimentalment d'alguna manera i tens com una relació d'amistat encara que siga, encara que no ho ha arribat a res més, no? I en aquestes persones no vas a desaparèixer, ale, que te jodan. Sí, no? Estem d'acord. Clar, no es tracta d'això, però sí que n'hi ha gent en la que has parlat quatre converses que igual aquell se sent molt implicat en tu, però a tu te la pela. Sí. Jo he de dir que si algun, bueno, quan ho he fet sobretot és en quan tens d'anar de viatge, no? O estar fora, fas matar alguna persona i et fiques a parlar, però no, quan tu tornes al teu lloc i estàs a 300 o a 1.000 quilòmetres, doncs és molt complicat seguir tenint aquest contacte, perquè al final és una cosa que probablement no veig a aquesta persona mai en la vida. M'entens? Aleshores sí que és pues, un poquito, un poquet d'això. I perquè a banda, no sé, es perquè es pot anar donant llargues, clar, a poc a poc. Exacte. No, i que jo sempre no sé perquè sempre faig maig en guiris i clar, al final també és molt difícil perquè poder... se'n tornen super. Exacte. Totalment. El següent concepte era el de catfishing. Catfishing, no? Sí. Que, bueno, això al final tiras en la red. Exacte. És... Hi ha un programa de la MTV que està molt xulo, que vos el recomano, i al es final diu, és... Es diu el catfishing. Sí, exacte. En la red, així, no? I al final és va començar perquè el xic, el protagonista, li van fer catfishing i és que tu el fiques, estàs en contacte amb una persona per una d'aquestes apps, que és ni aquesta persona, i com que és ni aquesta persona, és totalment diferent, no? És com si, per exemple, tingueren una imatge meua, vale, de, en el perfil, i després que és ni aquesta persona i és mocito feliz, vale? Pues m'has enganyat, jo no estava parlant... Hi ha gent que passa una foto seva de Brad Pitt, per dir algo, i si tu no coneixes a Brad Pitt, pues pots pensar que és aquesta persona. Ja. Comença a parlar en ell, tu te crees ahí la tua fantasia de, ui, estoy parlant en un bon horror, claro, i després esa persona no és. Hemos sido engañados. Que esa persona que està viu en València, que viu a soles, que no sé què, i després saps que està casat, que té fills, que té, jo què sé, que viu en Barcelona, no ho sé. Esta gent, la veritat és que no sé, perquè la paraula que m'inspira definir-la és execrable. Tarats. Execrable, no, però damunt és que em sap mal perquè el tema que parlàvem abans de l'economia del temps fa perdre el temps a la gent. Claro. És a dir, una cosa és... Ens fa arruinar-se. Clar, jo respecte a la gent que no vol, a lo millor, posar una foto seva en les apps per a ligar, val? Però jo sóc lliure... Però que posen un paisatge. No clar, fa falta que posen que sí, una clar. Foto d'una altra persona. Clar, jo ja sóc lliure de triar si una persona claro. Que no té foto o que té la foto d'un burret o d'un paisatge, si vols parlar vull parlar o no. O no. Però a mi si poses una foto d'una persona que no eres tu, clar. A la banda, perdona, és que què vas a fer el dia que es descobris que el pastís? Clar. Quina explicació racional vas a donar? Ah. Que eres un puto tarat i que, sí. No sé, o que tens un trauma que és tan irresoluble trauma que el veus obligat a fer-te passar per una altra persona? Jo crec que igual confien en que mai quedaran, que la fantasia se va quedar ahí i se queda com una fantasia i ja està.
No sé. Sí, molt, jo crec que molta gent també ho fa així, en aquest aspecte. Jo no? d'això, mira, fa temps també vaig escriure en el blog sobre això, uno sobre stalkejar a la gent, vale? Sobre com averiguar este tipus de coses. A la mínima que comences a interessar-te per algú, buscar-lo a les xarxes, per a saber si realment és una persona és, real o clar. No és real. Val? I una altra cosa era com buscar informació per saber si esta persona t'està dient la veritat o no. Vale? Així, una cosa que no s'ha de fer és dir-li a l'altra persona tot el que has trobat sobre ell. Vale? I això pots quedar un poc de psicòpata. Vale? Ni confirmo ni desmiento que lo he hecho. Però, clar, n'hi ha coses que tu pots agafar una foto i si tu esa foto la puges al Google, per exemple, sí. te diu si això està apareixent més pàgines. I això no? Nosaltres ho hem fet. De fet, claro. No, però no sé si recordeu una història, una amiga meva li va ocórrer i va ser la seva lucre. Quan jo vaig comentar el tema, no? O sigui, era que esta amiga meva havia conegut a un xic, tenia moltes coses en comú, bueno, van arribar a un punt d'intensitat i d'intimitat super heavy, i jo li preguntava a la meva amiga i li deia, però tal, però l'has vist? No, és que tal. I clar, em va passar les fotos que ell li havia passat. Efectivament. Vaig contar les fotos a Google, a Lucre i a les amigues. I me aparece en una pàgina de models. Sí, però és que de models brasilers. Sí. Després també estava en una pàgina que crec que venia no sé què part d'un cotxe. És a dir, era una foto d'internet absolutament fals. Clar, i això va ser difícil de gestionar també. Clar, és normal. Sobretot perquè si el pillen una... No sé per el cas d'esta xica, però si el pillen una etapa a lo millor un poc més fluix d'autoestima o més vulnerable i estàs en esta app, coneixes una persona i pot lo que siga, t'obris un poc més en canal i això, agarres confiança en una persona i després t'arren l'aguantar, pues, jo què sé, saps? Clar, i que és complicat perquè al final tu parles una persona confiant en que és aquesta persona real i li dones certa informació de tu que no saps fins a quin punt és rellevant. Clar. O sigui, és que pots arribar a donar la teva adreça de casa perquè, clar, tu... Això no ho fa mai. Pues, vine, clar, no, és que és perillós. És dir-li, no, pues vine i quedem i tal, i li envies la teva adreça. Pues, aquesta persona que no és aquesta persona... Ja a saber qui és. Clar, i ja sap on trobar-te. I és un puto tarat perquè està demostrant ja que havia penjat fotos que no eren seues. Clarament. Però jo, per a tornar a trencar esta dinàmica negacionista, també diré que tenim diverses aportacions, ¿vale? Que, bueno, una ens dia que no li cabia tot en el missatge que havíem obert per a que ens pogueren dir, però sí que ens ha enviat un missatge privat i ens ha comentat que a Tinder, en un cas totalment concret, li ha d'agrair diverses coses, ¿vale? En una d'elles és que ara està vivint a una persona que va conèixer a través d'Issa App. És a dir, que Tinder també serveix, sí. Encara que nosaltres creguem que no, també serveix. I sí que és veres que ella mateixa diu que també ajuda a veure com de malalta està la gent. I jo crec que és perfectament el que estàvem comentant nosaltres un poc abans, no? Que la gent està un poc crazy bitch, no? Però bueno, no queda gent normal. Pel que estaves, no. Pel que estàveu comentant, jo sí que he tingut... Clar, jo no he tingut relacions llargues amb gent que he conegut amb aquestes apps. Sí que he conegut a amics, no? Gent que jo considero avui en dia amics, o gent que m'ha pogut semblar interessant en el seu moment. Però jo també sóc un defensor de lligar per Twitter i per Instagram. Anava a dir el mateix. Perquè és que les lliga molt per Instagram. És més fàcil. Jo, al meu actual home, clar, jo el coneixia de Twitter. En la seva època, quan jo estic parlant de abans de que ell sabera que jo existia. Clar, jo sí que sabia que era ell. I nosaltres, quan vam començar a parlar i vam acabar així, va ser tot per Instagram, perquè ens seguíem i tal, ens vam contestar alguna història. Clar, o sigui, jo també sóc defensor de utilitzar aplicacions o xarxes socials que no són per a lligar. I se va superbé ara en època Covid. Perquè damunt, jo crec que et proporciona una visió més integral d'aquesta persona. Correcte. Perquè en Twitter s'opina sobre moltes coses, tu ja et fas una idea del corpus intel·lectual. I veus l'entorn, que això és superimportant també. I tu ja sabies més o menys que ell era de la teva corda. Teniu coses en comú, i amics en comú, coneguts, que ideològicament semblant, que hi ha una sèrie de coses que tu ja vas veient que esa persona la vas admirant. És un escaparate. ¿Vale? Perquè jo crec que és superimportant admirar a la persona que vas estimar. Perquè si no l'admires, és impossible estimar-la. Absolutament d'acord en això. I és de veres que en el Twitter se pot donar això, perquè comences a seguir algú i t'interesses per les coses de les que aquesta persona parla. Exacte. Sí. Totalment d'acord amb la teva tesi. Bueno, pues esto sería un poco el resum de les apps.
Sí, APP. Jo he de dir que hem acabat, no, bueno, no sé, hem acabat amb les consultes que ens han arribat per Instagram. N'hi ha encara algunes, però és que jo deixaria en el tintero. Clar, és que el que estic pensant és que no hem ni començat amb totes les que hem rebut per Twitter, que sí, han sigut moltíssimes més de les que hem rebut per Instagram. Per tant, jo pense que... Com anem de temps? Anem molt bé. Vale. Jo pense, si volumen vos sembla bé, que no, que si a la gent li agrada el programa, que mos comente... Que ponga like. I que, si volen, podem fer una segona part, pot ser no el programa següent, però d'ací un temps... Vale. I acabem de consultar totes les aportacions que hem rebut. Què vos sembla? Vale, a mi em sembla superbé. Doncs ja sabeu, si vos ha agradat, comenteu, feu like, parleu-nos per Twitter, parleu-nos per Insta. Suscríbanse, mis amores. Si voleu... Perquè si no, no farem una segona part d'això. Si voleu ligar, també podeu parlar-nos per Twitter. Que si volen tirar-me la canya, oi, que estoy disponible. Claro, a veure, a tono si voleu... Tengo los DMs abiertos. A tono si voleu, però que ell mateix explica de l'economia del temps, no, a falta que li parleu, perquè ja la mateixa és tan parella i a lo millor vos ho veig un poc difícil. Oye, que si a algú o alguna li agraden els retos complicats... Uf, feu-te mal, eh? Avant. Però vamos, que el lucre jo tenim els missatges oberts. Obertíssims, diria. Estamos súper disponibles. I esto, no sé. Pues moltíssimes gràcies. Ja moltíssimes gràcies per vindre, Lucre. Gràcies a vosaltres per convidar-me. M'ho genial. Ho has passat bé? Molt bé. Molt bé. Sempre sí. M'ho passa bé amb vosaltres. Molt enriquidor, eh? Jo crec que... bueno, corregiu-me si m'equivoque, però jo crec que veníem en una idea de programa que ha acabat sent totalment absolutament diferent al que ha acabat sent. Lucre estarà pensant la mateixa. Hemos sido engañados. Però bueno. No, m'ho ha passat bé. Ha estat guai. Ah. Jo, mira, si me permets, donaria un últim consell. Perquè com hem parlat d'aquestes apps de ligoteo i tal, en el moment en el que quedeu en alguna persona d'aquestes apps, això també és un consell que me dona la meva amiga Tono, que jo ara estic començant a fer-li cas. Aviseu a les vostres amigues de que heu quedat amb alguna persona i feu rotllo, doncs li envieu la ubicació o tal, ¿vale? Perquè... I quedeu en llocs públics. Clar, exacte, perquè mai se sap on... La primera cita mai ni a sa casa ni en la teva. Exacte, no volem així ningú en disgust. Exacte. No, que nadie aparezca en una maleta. No, per favor. Cuideu-vos, cariños. Que després si deuen crims. Exacte. Bueno, va, un beset, cuideu-vos i folleu molt. I ja ens dieu si això continua, no?